Amb una hora de retard, perquè a Londres hi havia molta boira, però ja els tenim aquí, ja els tenim aquí per felicitar-los, la nostra enhorabona des dels matins. Hola, Jordi. Moltes gràcies, bon dia. Bon dia. Bon dia. Gràcies, bon dia. Que aquí tenim, doncs, part dels germans Roca, en Jordi, en Josep, en Joan, en Josep, perdó, en Josep, i Jordi, a més tu, amb un premi sota el braç, que has guanyat el millor pastisser. Exacte, aquest any donaven el premi al millor pastisser del món i bé, m'ha tocat a mi. I sí, sí, era el primer any que es feia, no hi havia cap mena de referència, no sabien què passaria, i ha sigut una sorpresa molt, molt grata. No? Per què creus que te l'han donat aquest premi? Perquè faig bons postres, suposo. Suposo que deu ser aquesta la raó, i perquè hi ha un equip fantàstic que treballa amb mi, i perquè hi ha una complicitat molt, molt bona amb en Josep i en Joan, que fan que els postres tinguin una validesa potenciada, no? Per damunt del que serien per si sols, no? Molt bé. Josep, aquest any, ara comentaven al plató, doncs, que la informació ha estat tipus Oscars, que no s'ha sabut fins a l'últim moment, doncs, qui seria el millor restaurant del món. A diferència de l'any passat, que ja ho sabíeu, no? L'any passat es va passar la notícia encriptada i això vol dir, doncs, que els mitjans de comunicació podien saber, tot i que no ho podien publicar, i es anaven filtrant les informacions. De fet, els últims anys era així, però aquest any ha sigut realment fins a l'últim moment i és aquell neguit, no? També veure molts restaurants, els grans restaurants, alguns que han estat, doncs, en els dels 40s als 50s, no? També et fa ballar moltíssim i saps que aquesta llista, com també ho era l'any passat, doncs, juga un paper beneit, no? En el que no saps mai on estaràs, perquè la gent també va canviant, els mateixos votants també són diferents, de manera que sempre hi ha una situació de sentir-te estrany i de no dominar res, no? De no saber què et diran que ets. I ara mateix, quin és el vostre sentiment de ser segon restaurant millor del món? Home, imagina't, no?, de tants restaurants del món, poder dir que ets el segon i que et diuen això des de fa 4 anys que tens aquesta possibilitat i de fa 6 anys que estàs entre els 5 primers, i nosaltres que expliquem que som corredors de fons, doncs amb una gran alegria, amb joia, contents, satisfets, engrescats també per tornar a picar pedra i seguir, doncs, amb el reconeixement que ens varen donar l'any passat i que aquest any també hem estat a punt, com també fa 3 anys i fa 4 anys, de manera que això vol dir seguir igualment com ara, amb la mateixa passió, això ens mou, ens remou tot el reconeixement que rebem a casa, també com ens abraça el món. Estem molt contents que tanta gent durant tant de temps ens segueixi votant i sabem que això no acaba aquí, que seguirem aprenent, coneixent, enriquint-nos i, en definitiva, també puguem mostrar el nostre territori arreu del món. No obstant, mentre us esperàvem, hem tingut oportunitat també per parlar en part del vostre equip, no? Aquesta trentena de persones que hi ha aquí a la cuina, i estaven una mica decepcionats, però deien amb molta més motivació, no?, de cara a treballar, no?, ara. Sí, clar, i tant, això ens dona gasolina per seguir fent la feina que fem, que és com la sabem fer millor, i amb un equip que és el millor del món. Això ho tenim claríssim. Bé, i sempre amb el pensament que serem tota la vida el millor restaurant del món el 2013, i tot el que vingui a més és un regal. Amb la qual cosa estem encantats. Jordi, això de ser el millor pastisser del món, quina responsabilitat, no? Què més hi ha per inventar, per fer, per conquerir? Home, tot el que ens ha fet està per inventar. O sigui que hi ha un munt de coses que segur que sortiran noves i que aquest entusiasme que hem rebut amb el premi del millor pastisser del món es convertirà en creativitat i treballarem per combinar nous sabors i assolir nous postres, no? I assolir noves fites. Que no la sabem encara, però que apareixeran. Molt bé. Els pares, la mare especialment, ens diu que potser està una mica contenta de no ser els primers, perquè diu que pateix molt per vosaltres, que viatgeu massa. Seguirà patint, eh? Seguirà patint igualment, seguirem viatjant, probablement aquest any fins i tot encara més. Els compromisos que tenim els volem assumir, la responsabilitat també. És veritat que l'any passat vàrem dir molt poques coses no, intentant, doncs, assumir també aquest paper de tot el que rebota la fascinació cap al número 1, però seguirem creixent, seguirem viatjant, seguirem mostrant el nostre treball arreu del món i, en tot cas, la mare haurà de seguir patint perquè això no para aquí. Bueno, això li ha tocat. Mira, l'Helena García Melero, que està al plató, us vol fer una pregunta, un comentari. Digue'ns, Helena. Home, clar, és que estan a dalt de tot, no? És a dir, què canvia el primer, el segon? Suposo que poca cosa canvia, per bé que potser a nivell de projecció alguna cosa. Però en el moment en què, per exemple, el Jordi és el millor pastisser del món, això què suposarà per ell, per exemple, a nivell de feines extres que podran sortir a partir d'aquí, de feina que tindrà a nivell internacional, de projecció, també.
Sí, que l'Helena ens comenta, no?, que poca cosa deu canviar de ser el primer al segon, però que en el teu cas, que ets el millor pastisser del món, no?, això et suposarà potser una projecció internacional molt més gran, molt més volum de feina. Què preveus? No ho sé. És el primer any que passa això i ja us ho explicaré l'any que ve. Perquè, bueno, suposo que sí que hi haurà més interès per part dels clients que venen a Celler per a les postres i que em faran més cas i que em faran una evaluació més acurada, però ja hi era abans i jo crec que no canviarà tant la cosa. Ja tenia un cert reconeixement a nivell mundial, més o menys, i ja viatjava explicant les postres a Celler i això continuarà sent així.